dones feministes que ens han aportat moltíssim, no sols en els seus tallers, també hem estat llegint els seus llibres, i tot això ha fet que anàrem agarrant consciència feminista. I aquesta consciència feminista ens va fer que també ser reivindicatives. Reivindicatives dels nostres drets, no sols a nivell de Montcada, sinó també a nivell del País Valencià, a nivell del nostre estat. I, en fi, que tot això ha sigut també un enriquiment, un enriquir personal, un empoderament personal de cada una de nosaltres, que hem anat un poc canviant la nostra manera de veure la vida. I se m'enganxa de tal manera que el feminisme per a nosaltres és algo molt important. No podem ja deixar de feminisme, perquè ja se mos ha obert una finestreta així i tot ho veiem des d'aquesta perspectiva. I és algo molt important per a nosaltres. Porteu entonces des del 94, heu dit? Des de l'any 94 que tingueren les primeres reunions. Després, en el 95, va ser quan ja se formaren com a associació. L'octubre del 95. És que tens que constituir-te en associació legal, en uns estatuts, en tot l'ordre que està establit, que és vertical. Nosaltres intentem transformar-lo en horitzontal, que no n'hi hagi encàrrecs, que no n'hi hagi tota aquesta organització que està instaurada. Se feren uns primers estatuts tipus en el nom del col·lectiu, un poc intentant aprofitar el que ja n'hi havia. En això se funciona durant molt de temps, fins a l'any 2017, en què decidirem que anàvem a canviar-los, anàvem a donar-los un contingut en el llenguatge inclusiu, anàvem a tindre en compte la perspectiva de gènere, o per almenys tindre en compte coses que no se n'havien tingut fins a aquest moment, un poc conseqüència de tots els estudis i el nivell d'empoderament que havíem arribat i que realment sempre havia sigut molt farragós, perquè ho és, el tema de canviar els estatuts, ja que ara a més estem en el registre de la comunitat, estem en el registre municipal, no és un registre només, ens ha donat l'oportunitat d'assabentar-se de coses i ficar-se més en coses que no havíem fet mai, i aleshores inclús canviarem el nom i li ficarem feministes en el nostre nom. Una cosa que ens identifica més en el que és el treball del grup, i aleshores també perquè dones de Montcada n'hi ha moltes. I aleshores volíem un poc definir, i també perquè les persones saberen quan venien o quan sentien parlar del col·lectiu que eren feministes, en la qual la bandera feminista continua ahí i la duguem ben orgulloses, perquè, com diuen les companyes, hi ha moltes tasques per a fer. Nosaltres tenim diferents vessants en les que hem anat treballant a lo llarg del temps. Amparo vos ha comentat el treball intern, el que és la formació personal de cadascuna de les sòcies que han assistit als tallers o no han assistit, han tingut interès. S'han programat activitats un poc per enganxar a la gent, videofòrums, tallers de lectura, poesia a la fresca, presentacions de llibres. Carmen Albós han presentat tots, Buenas, Malas, Solas. Elena Simón, que és també una especialista en coeducació i en el llenguatge. En fi, hem tingut ocasions diverses. El nostre espai l'hem un poc deixat a l'abast del personal que volguera fer una exposició, volguera fer sempre relacionat amb el tema del feminisme. Nosaltres hem fet també les nostres exposicions, hem fet dones científiques i humanistes, n'hem fet també l'estudi que tenim a l'escola de Clara Campoamor, la vida de Clara Campoamor i les seues coetànies, feren la pel·lícula que va fer basada en el llibre d'Isaías Lafuente, com és La mujer olvidada, feren aquesta projecció en les ames de casa, que estigui molt interessant. Intentem sempre tindre algun punt en contacte amb els altres grups de dones del poble, perquè en definitiva totes som dones, independentment de les nostres idees privades, polítiques i públiques, totes som dones i totes, com deia Amparo, coincidim bàsicament en aquests malestars que detectem
a mesura que les ulleres violetes les tenim més netetes. Perquè és un treball difícil, el deseducar-te i tornar-te a educar. I, evidentment, quan una canvia, canvia la teua vida, canvia la família, canvia tot. Ja és inevitable, perquè són els drets humans, els drets de les dones i els homes. Ens donarem un premi també a la igualtat en el Consorci Pactem Nord, al nostre treball pel tema de la igualtat entre homes i dones, que l'Ajuntament forma part del Consorci Pactem Nord, que és per a potenciar i formar el treball a les dones, bàsicament, però n'hi ha moltes vessants. També nosaltres som cofundadores de la Federació d'Associacions de l'Horta Nord, una cosa en la que treballem que volguérem que fora de tot el país i de tot el món en realitat, però sí pareix que les coses són sectorials. Aleshores, per això treballem en diversos sectors. En l'educació convoquem el certamen, enguany és el 6è, de tots els centres escolars contra la violència de gènere, que es diu en el nostre nom, Col·lectiu de Dones Feministes de Montcada. Participem també al Consell Escolar Municipal, tenim Aurora de les Ames de Casa Mos representa des de fa molt de temps. Contribuirem a formar la Comissió d'Igualtat dins del Consell Escolar Municipal, en la que tenim contacte amb tots els centres quan se convoca, que se convoca l'Ajuntament. I ara també contribuirem a formar el Consell de les Dones en la creació dels estatuts, participem activament, fem propostes, farem propostes de diversos nous de carrers i edificis públics en nom de dona, i també tenim una proposta de patis coeducatius, que és una altra cosa en el tema d'educació, que el que a nosaltres ens interessa. Sabeu que això és l'origen de lo que després serà el futur, i aleshores en això estem treballant. I també podem contar-vos Purí Encarna, la vessant, que és un poc l'acció més pública, més de juntar-se en altres associacions per a treballar temes concrets, i continuem fent xarxes en tot tipus d'associacions que puguen defendre els nostres drets, tant en el poble com fora del poble. Ahí estem. Sí, yo volia añadir a lo de María José que nosaltres tenim una vessant reivindicativa, i una de les coses que havíem reivindicat era que estiguera el Consell de les Dones format, però a part també hem reivindicat des de fa molt de temps el Pla d'Igualtat Municipal per al poble. Una cosa és el Pla d'Igualtat de l'Ajuntament i una cosa el Pla Municipal per al poble. Varen aconseguir tindre un, el varen aconseguir i se va aprovar per unanimitat en el ple i tot. Però després se queda en un calaix, no, se queda en la pàgina web de l'Ajuntament penjat, però no li dotaren de recursos els polítics que estaven entonces, i no dotaren de recursos ni siquiera de la tècnica d'igualtat, que és la que té que portar endavant aquest pla d'igualtat. I se queda allí i allà estem reivindicant que si mai n'hi ha diners per a tècnica, que si no, la història dels diners sempre ha estat allí. Ara, des de l'any passat, pareix que en subvencions i això ja tenim una tècnica, i pareix que enguany està treballant en aquest pla i el tindrem, espero que definitivament se pugui renovar, perquè n'hi ha poblacions que ja van per el tercer i quart parlar d'igualtat i nosaltres i penjat en la pàgina web de l'Ajuntament per ficar-lo a la pràctica. I el pla d'igualtat pensem que és l'instrument necessari per a la igualtat, per a la violència de gènere. És que és necessari i la tècnica fa falta també. I la tècnica reivindiquem que siga de l'Ajuntament com a personal fixe. No pot ser que siga a base de subvencions, perquè les subvencions les donen o no les donen, segons el criteri del que està governant. No, la tècnica d'igualtat fa falta per portar endavant el pla d'igualtat i el que sigui, les relacions en les associacions, fer les campanyes que siguin necessàries contra la violència de gènere, educació sexual afectiva en els col·legis, és que és tan important. Estan perduts, se va fer una escola de pares així per part de l'Ajuntament, però tampoc n'hi havia molta afluència i això ja no es fa.
Però és igual, nosaltres estem dispostos a treballar directament en les AMPEs, ja que però la tècnica ens facilita molt l'entrada en els centres i ella té programes concrets per a desenvolupar, i això és l'important, perquè si no és molt difícil. I és un àmbit en el que nosaltres estem molt interessades perquè és la llavor per a que tot això canvi. I després perquè el que volem és que les coses s'assumisquen des de l'Ajuntament, perquè nosaltres com a associació podem fer coses, però com a associació també un dia poden desaparèixer. Si les coses estan ja en l'Ajuntament i tot el món s'ho creu i se fan, en l'Ajuntament no se poden perdre, perquè n'hi ha una continuïtat. Entonces és molt important que se treballi en aquest sentit. I allà estem, nosaltres continuarem en aquesta tasca, no l'anem a deixar perquè és importantíssim, sobretot per a millorar les condicions de vida de totes les persones, homes i dones, però concretament de les dones, que són les que pateixen violència de gènere. I n'hi ha altres violències, per supost, però les dones està demostrat que estan patint violència masclista. Aleshores, hem de fer, hem de treballar perquè això no passe. Per què no passe? Perquè és que ja no se pot suportar, és que ja és una cosa per de més, estan augmentant molts els casos de violència masclista i alguna cosa hem de fer, perquè les dones formem part d'esta societat. No formem part d'esta societat i necessitem que se facin coses perquè la violència en algun moment desaparega. No sé, m'agradaria que... Bueno, Vicky primero, que és la vicepresidenta. Jo vaig a parlar un poquet de la Federació d'Associacions de Dones de l'Horta Nord, que estarà feta des de fa 10 anys. Fa 10 anys, entonces nosaltres començarem a formar-la en altres associacions. En aquest moment la presidenta de l'associació és Conxa, és de l'associació de Bon Repòs i Miralpell, i tenim enguany, cada any fem un encontre d'associacions en cada ciutat. El primer se feu a Montcada, després se feu en Burjassot, també s'ha fet en Massamagrell, se feu en Bon Repòs i Miralpell, l'any passat crec que se feu en Godella, i enguany se farà també en Bon Repòs, però enguany han fet una altra coseta. Normalment se fan xerrades i s'hi projecten coses i exposicions. I enguany hem pensat de fer l'autobús per la igualtat. Entonces anem a fer un parell d'autobusos i irem des de Burjassot, crec que de Burjassot, de Paterna, i aplegarem a Burjassot i baixarem de l'autobús i farem un muntatge de la cançó de La Puerta Violeta de Rosalén i la farem com una mímica de la... Va estar divertit. Exacte. I després d'allí s'anirem a Burjassot, baixarem a Burjassot i de Burjassot farem el cafenet, després vindrem a Montcà, farem també allà en la Mediterrània, que estarà l'autobús, el muntatge, i d'allà anirem a Massamagrell. I de Massamagrell després Follos i l'últim a Bon Repòs i Miralpell, que se farà el dinar de Xermanor, i per la vesprada n'hi ha una obra de teatre sobre les dones. Sí. I també està la intenció d'entregar els distintius Violeta, que són des de Pacte Nord i la Federació. Són uns distintius que se van a atorgar a les distintes empreses dels pobles que formen part de l'Horta Nord. Hi haurà uns requisits per a formar part, per tindre aquest distintiu Violeta, i per això sí que estan fent, les companyes que estan en Pacte Nord estan fent xerrades en els distints comerços per comentar-los de què va i tot això, i volem, segurament donarem els distintius Violeta també aquest dia, que serà el dia 9 de novembre. El dia 9 de novembre. En fi, moltes coses tenim. Que meravella. Però és que és molt important que lluitem per tot això, i nosaltres ho creguem. I això és el més important, creure-se-ho. I treballem tot l'any, no tallem el curs, nosaltres no tenim vacances, sempre estem treballant, sempre. Jo voldria destacar que, com a mestra coeducadora, una de les coses que em va entusiasmar de
del col·lectiu de dones feministes de Montcada fou eixa formació continuada de militància feminista, diguem, d'èlit, perquè és una formació continuada donada per les millors mestres que pugueu conèixer en aquests moments a l'estat espanyol i fora d'ell, com Marcela Lagarde. Aleshores, jo, encara que no les he conegut de prop, rebent aquest tipus de formació així, les he conegut en altres àmbits. I des de la meva incorporació, també una de les coses que m'estimula cada vegada que pense en la constància que ha tingut el col·lectiu és aquesta permanència de la que pensava que anava a parlar alguna d'elles, que és l'activisme cap a la reivindicació de la igualtat front a aquesta violència masclista, que és una xacra social a la qual s'ha d'intervindre de manera políticament d'estat, i que és la violència contra les dones. I el col·lectiu manté al llarg de tot l'any, el darrer diumenge, una concentració en la qual es fa un encontre per tota la població que vulgui. A més, Maria José, que manté la pàgina de Facebook o també d'altres, es fa un ressò per a tota la població d'ací i de qualsevol població que pugui vindre i fer constància d'aquesta sensibilitat front a aquest problema tan greu. I la mantenen fins i tot en agost o en desembre, que dirien que al ser el darrer diumenge està constatant que és una data que realment és precisa de reafirmació feminista i de reafirmació de militància i sobretot d'activisme. Jo una de les paraules que reivindique també en el nostre cas sempre és l'activisme. L'activisme que garantitza que pots arribar a qualsevol lloc, tant siga des de les institucions com l'escola, l'Ajuntament, altres associacions, o al carrer. El carrer és nostre. És una de les coses que hem de reivindicar les dones, perquè se'ns ha negat la possibilitat d'anar per lliure i estar lliurement gaudint de l'espai del carrer. I aquesta és una tònica que es reprodueix cada vegada que el sistema, encara que és democràtic, té incursions de dretització forta, com és el cas del present, i esperem que no vagi a més. Estem en aquests moments en aquesta diatriba, però és el primer que se'ns fa, ja vegeu, la recriminació de que se n'estem ocupant de manera diferenciada amb els éssers humans. Estem excloent una part de la població. Clar, i se'ns va negar el pa i l'aigua per tal de fer proselitisme, també diuen. També. Clar, però és que ho diuen forces que són forces polítiques que van a tindre l'estrat per poder parlar-ne. Aleshores, nosaltres continuarem formant-se cada dia, i una de les missions que tenim també, com han dit les tres companyes, són això, la xarxa, mantindre la xarxa. Des del 2017 estem connectades amb plataformes que s'han creat precisament perquè veiem que venia aquesta força de la dreta a manipular este avanç del feminisme, i estem connectades amb Alerta Feminista en València, que de bon tros ha garantit l'organització i reivindicació front als ajuntaments de moltes situacions jurídicament inoperants i discriminadores, perquè la judicatura precisa de formació. Nosaltres també la volem per a la judicatura, aquesta formació en gènere.
I des d'aleshores, des del 2017, Alerta Feminista, la celebració dels 40 anys de jornades feministes, foren les nostres plataformes també, les que estigueren presents, i més que estan naixent, que ara vos contarà Puri, del Front Abolicionista, però no sols estem en eixes, sinó que acudim cada primer dimecres de mes a una concentració semblant a la que es fa ací, en la qual també es forma a la població, perquè no sols es manifestem i reivindiquem, sinó que llegim el nombre de les assassinades o de les seues filles o filles, criatures, i a més formem amb un text creat ad hoc per a l'ocasió, que és de màxima actualitat respecte al que està passant amb les discriminacions que són totes. Aleshores, aquesta és la nostra connexió, també una participació important del col·lectiu és en la CEDAW, que creguem que és absolutament imprescindible, perquè si el feminisme és internacionalista és perquè té cabuda en algunes de les plataformes, com per exemple esta, que és institucional, encara que amb un informe ombra. Sí, la CEDAW és la Comissió per a la Intervenció Internacional en la Violència de Gènere. La qüestió és que quasi tots els països europeus tenien ja i emitien un informe que és paral·lel al que emitissin els estats, en el que realment en contacte directe amb les persones que estan afectades per els problemes es relata un informe, per exemple, en el tema d'educació, les discriminacions que es poden haver dins d'una escola o en determinades assignatures, en el tema sexual i reproductiu, totes les mancances que n'hi ha a l'hora d'atendre les persones. A nivell polític, el mateix. Se fa una revisió de totes les decisions i accions que han efectuat els governs determinats. Aleshores, vergonyosament, en l'estat espanyol, València no tenia ningú grup que emitira l'informe des de fa 5 anys. Decidirem unes quantes associacions que haurien de fer un grup en el qual s'analitzara i igual que la resta de l'estat espanyol, per parts i capítols es crearen grups per a treballar. Així estem treballant des de fa 5 anys en diferents parts que composen la CEDAW i s'emitís el que es diu l'informe Sombra. Això està tot basat en el conveni d'Istanbul, en el que s'establien totes les mides a nivell internacional que tots els estats que el nostre estat ha signat haurien de seguir per a que no es produïren les violències contra les dones, xiquetes i xiquets i familiars. Però, clar, nosaltres, com estem dient, treballem a les dones, els nostres drets, que sempre estan en risc. Mai aconseguim un dret que no se mos censure, que no se mos qüestione, que no se mos arrebate. La igualtat real no existeix, per tant hem de continuar treballant cadascuna des d'on puga, i per això nosaltres estem en la CEDAW, en la part d'educació i en la part de salut i drets reproductius. Aquesta és una de les coses que fem. Per a que vegeu quina és la forma horitzontal en la qual treballa el feminisme, que evidentment sols existeix en els estats democràtics. I això és el que s'ha de defendre per se, perquè si no, no hi seríem. Aleshores, clar, aquesta plataforma CEDAW en aquests moments és absolutament vital per al compliment del pacte contra la violència de gènere, del pacte valencià, que al mateix temps està connectat amb el pacte d'estat. D'acord? Aleshores, fixeu-vos en quin grau el col·lectiu de les dones feministes de Montcada està immers en allò local, que és el que ens interessa, però connectat en allò que ens proporciona la possibilitat d'incidir en els canvis administratius que són els que van a donar la possibilitat de que això canvie estructuralment. I una de les coses que estem treballant darrerament també és la incorporació en l'abolició de la prostitució, que creiem que és la major esclavitud de les dones, perquè l'estat patriarcal és el que la promou. Sí, yo soy la integrante del colectivo
que asiste a las reuniones y que está dentro del Front Abolicionista del País Valencià. Es muy reciente, en marzo, después del 8M, se consideró que no habíamos conseguido lo que pretendíamos, que estuviera plenamente vigente dentro de la manifestación que el feminismo es abolicionista, así que decidimos que una plataforma lo reivindicara. Porque habíamos tenido un problema en Valencia, bueno, pues ya está, ahora ya estamos, y entonces esta plataforma incluye a más de 40 asociaciones que planteamos que no hay sociedad igualitaria que tenga dentro a la prostitución. O sea, es abolicionista el feminismo, desde nuestro punto de vista, lo reivindicaremos así siempre, el feminismo es abolicionista. Entonces estamos intentando agrupar a más asociaciones, estamos atendiendo prácticamente... mira, hace 2 días presentamos ante la Consellería de Igualdad y Políticas Inclusives una petición para que se retirara una subvención, que ha salido en prensa, sí, la redacté yo. O sea, ese escrito lo he redactado yo. Sí, pero es que era necesario, después de ver... Sí, pero es que después de ver la noticia no quedaba más remedio. Según nuestro punto de vista era inconcebible. Ayer lo planteamos en la Comisión de Seguimiento del Pacto Valenciano, estuvimos varias compañeras del Front y se lo dijimos a los representantes que había, al representante que había de la Consellería, que para nosotras era inconcebible. Él se escudó diciendo que bueno, como estaba registrada, muy bien, pero inconcebible para el movimiento feminista y bueno, la Consellería tendrá que mirar, sí que conseguimos que se replantearan que igual algún filtro se podría poner para que no volviera a ocurrir, que se redactaría en el acta el malestar que había generado esta subvención y bueno, y el compromiso por parte de la directora del Consell de la Dona de que desde luego desde su organización no se concedían subvenciones a este tipo de asociaciones y que nos apoyaban en todo lo que hiciéramos. O sea que por ahí estábamos muy contentas, que con poco tiempo sí que estamos consiguiendo cosas, pero porque estamos agrupadas, es eso, trabajar en red, porque somos muchas, porque si yo redacto, la otra publica, la otra, entonces las fotos por aquí, nos movemos, tenemos un interés desde luego pleno en conseguirlo y estaremos ahí luchando en lo que haga falta. Estamos ahí, hemos llegado, nos quedamos y desde luego a muerte, lo que haga falta. Estaremos todo el tiempo necesario. Seguro, o sea, estamos ahí, lo reivindicamos donde haga falta y bueno, ha salido en prensa y está, y damos la cara donde haga falta, de verdad, nos presentamos ante quien fuera, ayer estábamos delante del representante de la Consellería diciéndoselo, ha sido por esto, léete la petición, mira en qué nos basamos y bueno, ya, desde luego nosotros seguiremos planteando y presentando lo que haga falta, que consideremos que, hombre, una Consellería de Igualdad no puede plantear las cosas de esta manera, desde nuestro punto de vista, desde luego. Y en principio esa es la parte que estamos llevando desde el Front. Sí, i en el Front, com es diu també en el que és la seva presentació, evidentment es lluita i es lluitarà i se promulgaran tots els escrits i les necessitats que ha de tindre aquesta administració, que és de formació en contra dels ventres de lloguer, que no maternitat subrogada, i la pornografia. La pornografia, la trata, que en aquests moments està a l'ordre del dia en les xarxes socials per a nens i nenes i que se sap perquè tenim els informes publicats per persones prestigioses universitàries en les quals se sap que el consum de pornografia va increixendo i l'edat de consumidors va minvant. I, evidentment, com acaba de dir María José, de la trata, en contra de la trata. Aleshores són els 4 epígrafs que el Front destaca, però també la CEDAW, evidentment, que li competeix. I en qüestió de trata, podríem parlar, si es que volen, de qué es. Para el 23 está organizando el Front en conjunto, mira, con la Universidad de Valencia. El acto, la universidad quiere llevar a algún abolicionista internacional, están en gestiones, todavía no se sabe el nombre, y el Front quería conceder una mención a todos los ayuntamientos que están adheridos a la red, que se agrupan bajo el término de combatir lo que es la trata. Es una red que hay, constituida de momento por pocos, pero lo que se está pidiendo es que los ayuntamientos se sumen. Hemos hecho peticiones, hemos redactado para que los ayuntamientos en el Pleno debatan para, por favor, que se puedan adherir a esta red, que se comunique todos los 23 de septiembre, será un acto donde se dé el nombre y las acreditaciones a todos los ayuntamientos que se hayan sumado y también para este año pedíamos
a los ayuntamientos que colocaran una pancarta el día 23, que es el Día Internacional contra la Trata con fines de explotación sexual, que por lo menos los ayuntamientos. En el de Moncada esperamos que ya hemos hecho la petición y en teoría sí que se colocaba. Me pondré en contacto con la gente de Igualdad, que María ratifique que efectivamente la alcaldesa le ha dicho que sí que se colocará la pancarta. Pero adherirse, Eso no se ha podido tratar en el pleno porque aún no estaba la comisión formada. Todavía no, las cosas van despacio, pero la pancarta por lo menos conseguirla parece ser que sí. Así que ahí estamos. ¿Vale? I a banda de tota aquesta part de xarxa a nivell de País Valencià i a nivell estatal, imagino també, a banda de tota aquesta part, teniu relació també amb altres col·lectius, per exemple en col·lectius LGTB o en temes de diversitat funcional, en altres àmbits? Perquè com parlàveu abans de la part interdisciplinar, de connectar-nos, si voleu contar-nos un poc sobre això, sobre com us relacioneu amb ells? Hi ha un projecte que estem treballant en Neus Alberto, en un projecte que farà ara 2 anys, 4. Clara Campoamor. Clara Campoamor, i treballem en col·lectius del País Basc, de Guipúzcoa, de Vizcaya, de Navarra, de Fuenlabrada en Madrid i d'Andalusia, i nosaltres, i col·lectius també que l'any passat fèrem en Castelló. Entonces, treballem en distintes associacions, treballem a través de Neus, distintes formes, i després se fa un encontre, que l'any passat va ser en Castelló, l'altre any va ser en Granada, en Madrid, el primer que farem va ser en Madrid, i per mediació de Carmen Alborch ens va aconseguir entrar en la sala de Senat de Clara Campoamor i varen assistir a una conferència d'Amelia Valcárcel sobre Clara Campoamor. Visitarem el Museu del Prado, la zona de les dones, i enguany crec que és en Cádiz l'encontre Jimena de la Fuente. en totes les associacions de distintes poblacions i zones d'Espanya. I també hem anat al 7N a Madrid, en autobusos, hem anat al Tren de la Llibertat, i sempre totes les manifestacions que hi ha a nivell estatal, el col·lectiu, estem ahí. Efectivament. A més, per el que haveu nomenat, no sé si Amparo voldrà dir, perquè clar, el col·lectiu té una relació amb el moviment LGTBI de Moncada, que es diu Genpol, no? Genpol, però això és molt recient. Genpol, però això perquè és recient. No obstant, baix l'epígraf de la diversitat, evidentment, s'ha de reconèixer que el moviment feminista ha estat l'impulsor de la visualització d'aquesta problemàtica i de discriminació. D'acord? Aleshores, ho dic així perquè recentment, si després voleu incorporar-lo o no, recentment, tan recentment com en la primera setmana d'aquest mes de juliol, a Gijón s'ha celebrat el que és la 7ª escola feminista de Rosario de Acuña. Aleshores, aquesta escola feminista està dirigida per Amelia Valcárcel, que ja sabeu que és, consellera d'Estat, filòsofa feminista, escriptora... Del Prado, membre de l'Eixa del Prado... És del Consell d'Estat. Del Consell d'Estat, però malgrat això, fixeu-vos, que la pregunta m'alegra molt que l'hagis fet, o la reflexió, perquè estem en la punta de la ona, com diu Amelia Valcárcel, i totes les professores que han estat en aquesta escola, com és Alicia Villares, com són persones absolutament entregades, Ángeles Álvarez, que han tingut incidència fins i tot en la promulgació de lleis o han mediat per a que no se colaren certs conceptes que limitaven o engrandien conceptes que no devien estar. I aleshores s'ha produït una polèmica que en el món del feminisme estem seguint-la
molt a prop, perquè podria ser una de les vessants que poden canviar la promulgació de què és el moviment feminista i que el govern en aquests moments estatal està treballant per a dir que sí o que no amb aquesta promulgació de llei que està presentada per els grups polítics, que es va quedar, no per censura, però es va quedar sense promulgar per l'avançament de les eleccions, com ja sabeu. I aleshores, doncs, en aquesta escola, enguany, s'ha tingut la valentia de tractar el que són les identitats sexuals i el concepte de gènere i el concepte de diversitat. Per què? Doncs perquè, evidentment, com diuen les mestres feministes, filòsofes i d'altres especialitats, quan l'abans del feminisme és tal que ja produeix canvis, va succeir l'aparició de qualsevol polèmica que la faça entrar no en contradicció per a les pensadores, però sí en contradicció per al gros de la població. I ahí on ha entrat precisament esta polèmica, la polèmica de si el moviment feminista és el parany o el paraigües del moviment LGTBI. Doncs clar, està la història ben escrita i molt recentment, com acaba de dir fins i tot Maria José. Clar que sí. Aleshores, el que s'ha produït és una polèmica que ja se sap que està, diguem, duta per lobbies, però que no són lobbies de l'LGTBI. En aquests moments, els lobbies, i per això se va tractar així, es poden veure totes les conferències, perquè estaven en YouTube mainstream i en aquests moments estan conservades. Jo l'any passat va ser alumna i enguany he sigut alumna a distància perquè als 15 minuts d'obrir-se la plataforma per tal de matricular-se, doncs l'aforament estava complet. I aleshores no hi ha anat. Però evidentment sabíem que anava a ser uns trons que anaven així d'immediat al tractar-se aquest tema, perquè evidentment s'estan canviant les maneres d'utilitzar els termes en els quals el feminisme es mou. I una d'elles és tergiversar el sentit de la paraula gènere, del concepte gènere, que tothom que estem en feminisme sabem que és una categoria d'anàlisi que va crear-se anglosaxonament, però que va assumir-se per la resta d'Occident com a categoria analítica, i que això era per una circumstància que estava molt avalada perquè el terme feminisme tirava cap a darrere i aleshores no es podia fer en aquells moments, perquè si no, no avançàvem. Doncs això s'ha tornat en contra perquè, efectivament, en aquests moments les identitats sexuals, que no són les de l'LGTBI, sinó d'altres, que estan baix el parany del terme queer, que és així, que diríem que és que engloba a tot allò que du per davant trans, d'acord? Està incorporant noves maneres d'articular les lleis, en les quals desapareix pràcticament les paraules com dones, sexe, així és, i apareixent sobreeixidament gènere en exclusiva o trans. Aleshores, estem en el debat, però el feminisme, clar que han parat. El moviment LGTBI, tots els seus posicionaments i elecció de com estimar-se i de com desenvolupar la vida. De fet, nosaltres sí que tenim relació en el col·lectiu de Gent Pol, que està funcionant a Montcada, que estan treballant moltíssim i jo penso que estan fent una llavor extraordinària per visibilitzar-se. I en algunes coses hem estat junts, a voltes per
fan activitats i potser ni ells poden vindre a les nostres ni nosaltres anem, però intentem fer un esforç per no recordo si va ser este dissabte passat o l'altre, vam fer la batucada, doncs allà nosaltres estiguem allí recolzant-los, no? Perquè creguem que tenim que recolzar-los. De fet, quan començaren ells a voler fer associació, vingueren a parlar amb nosaltres i estiguem xerrant amb ells i tot està... Ivan, que és una persona extraordinària que té molt clara el que vol i està lluitant per això i està treballant moltíssim. I en ells tenim una bona... Sí. Molt bé, estem molt bé. Volia comentar-te el que ha comentat Vicky. Pues estos tallers que estem fent en Neus Albertos, que Neus Albertos ja, com us he comentat antes, la coneguem i en la que ella coneguem el feminisme. Estos tallers últimament estem fent-los i estem visibilitzant a dones i estudiant-les i buscant informació sobre elles. En el cas de Clara Campoamor, Vicky no fa falta contar perquè va dir a Vicky, però en el cas de Clara Campoamor el que vam fer va ser estudiar-la i llegir-se el seu llibre sobre el vot femení. El voto femenino, mi pecado mortal. Y el debat del Congrés el dia que se feu la votació, tot el debat d'alt a baix. Tot això estem treballant i estem coneguent-la i hem conegut a Clara i no sols a Clara. En aquest moment, per exemple, estem estudiant a Gloria Fuertes, que ens ha sorprès, una dona estupenda i meravellosa que no sols escrivia contes i així en la televisió per a xiquets, és que tenia quantitat de poemes i de coses molt boniques per a les persones adultes. Vull dir jo que dins d'aquest procés d'estudiar a les dones el que estem fent és aprenent, estem empoderant-nos, estem aprenent moltíssimes coses. Perdó que te talli. Estem creant-se referents, perquè no n'hi ha referents, no n'hi ha les dones en els llibres d'història, les aportacions de les dones estan ocultes. Aleshores, nosaltres estem en Glòria, unes altres estan en Columbine, unes altres, cada territori, cada grup estudia una dona. I en l'encontre el que farem serà contar a les demés la dona que hem estudiat i el que nosaltres volem veure, i en realitat són veure recursos d'empoderament. Elles què feren? A través de les dones. Elles que les dificultats que tingueren, què feren? Doncs anem a estudiar. I nosaltres és el que estem estudiant. Com podem nosaltres traslladar aquests aprenentatges d'elles i els logros d'elles a les nostres vides. I entonces també estem un poc visibilitzant en nosaltres tots aquests empoderaments, perquè totes tenim una trajectòria vital en la que hem tingut referents, se'ls han creat o nosaltres mateixos hem tingut que empoderar en situacions concretes que per a nosaltres són molt quotidianes per a nosaltres, no? Com a mi sí que han fet i no hem tingut a lo millor aquesta cosa de dir anem a fer-ho així, no? Doncs han llançat, com fem les dones a vegades, i ens han així bé unes coses, unes altres no, anem a extraure el bo. És un poc el que estem fent i compartir amb les altres. I després l'alegria de trobar-se, contar-se, dir-se, tenim una part de treball en l'encontre i una altra ja lúdica. Turisme feminista, turisme gastronòmic, que diguem, i un poc d'intercanvi de vivències i coses. Això és el projecte que duem ja tras les huellas de Clara Campoamor, que es diu de l'Escola de Pensamiento Feminista Clara Campoamor, però és un poc, totes fem el mateix, però cadascuna tria de quina manera, excepte el primer, que tingueren que llegir-se aquell i dotar-se de coneixements jurídics. Sessions del Congrés del 1 d'octubre de 1931. Però tu ara escoltes algú parlar i dius, això no ho explica bé. Clara ho dia bé. Ciudadanos no era liberal. Ciudadanos no era liberal, exactament. Jo crec que la nostra Clara Campoamor. Els polítics que se dediquen a la política, tant homes com a dones, deurien de llegir-se a Clara Campoamor i tindre-la com a referent. D'una altra manera m'ho sabria, sincerament.
d'una altra manera ens aniria. Situant el liberalisme con cal. Claro, como toca en lo que es y lo que defendía, claro. ¿La mujer de Einstein era tan lista como él o más? Pues no se ve. Solo nos enteramos de que fue maltratada. Y no nos enteramos Claro, es que de todos sus aportes claro, científicos. en los libros de historia o en los libros de ciencia, todo lo que han inventado las mujeres no sale. El limpiaparabrisas, el chaleco antibalas, el wifi, el ordenador, el Tipex, es que no está. Nosotros tenemos una exposición sobre eso, Sí, sobre sí, los siempre. inventos. La de las mujeres científicas y humanistas va también de eso. Lo Bueno, hicimos. jo ania a veure la de la Universitat de València i t'he dit que la nostra és 3 vegades millor que la de la Universitat de València. Y no es orgull, La es Universitat de realidad. València te ficava un panell en Xina, en fotos molt xicotetes, i després te tenies que anar a un altre panell on te ficava el número de com era cada persona. Nosaltres tenim fitxes en les que fiquem el nom, la foto i totes les coses que ha fet importants cada dona. Y se ve mejor. I se ve molt millor, claro, és que d'ahir te tenies que anar d'ací a callar a veure qui era la bala. Després tornes per a veure la següent, la nostra millor. Muy mal, muy mal. I la universitat té més diners que nosaltres. Això és una altra. Nosaltres no sempre hem tingut subvenció municipal. Nosaltres hem autofinanciat i hem comptat en la generositat de moltes mestres que han vingut sense cobrar. Vull dir que som una associació que duguem molt de temps treballant, que no hem estat dependents de ningú, que tenim i mantenim la nostra llibertat a nivell intel·lectual i a nivell polític, perquè el col·lectiu no està escrit en ningú partit polític. Tendència d'esquerra sí, però vamos, d'ahir a tindre un partit definit. I de fet nosaltres presentarem el tema del Consell de les Dones a tots els partits polítics de l'esquerra, es va aprovar en l'anterior legislatura, i vull dir que sempre hem intentat treballar entre nosaltres i no dependir de subvencions. Afortunadament han canviat les coses en els governs en València i han tingut algunes subvencions, que també s'han tingut que treballar i han tingut que fer els projectes. Això també ha sigut un treball farragós, però després satisfactori, perquè les primeres costaven molt, però ja després costen menys. Quan ja tens pràctica, que no han contratat a ningú perquè mos ho fera, que també mos ho dien, contrateu a algú que mos ho faça, nosaltres tenim a uno que mos ho fa. Sí, però tu eres un partit polític, nosaltres no tenim per pagar a uno que mos faça el projecte o la presentació. Si ho han fet nosaltres tot. Vull dir que hem estat sempre superant reptes, continuarem en ells i continuarem en el poble, estiga qui estiga. Nosaltres de moment, en els contactes que tenim i en tot el que puguem fer, i mai per nosaltres, sinó per tot el que ve, per darrere, per davant. I aleshores és un poc el treball que nosaltres volem, perquè ens identifiquen només en les maltractades. I no és això el treball del col·lectiu. Sí que és el més visible, sí que vos direm que ara acabem les concentracions xiulant perquè no tenim por i volem que ens sentisquen. Fem els minuts de silenci per a totes les assassinades, però també xiulem. I xiulem ben fort, perquè estem ahí en la Mediterrània, però també n'hi ha molts assentades per a la cervesa, que no és que no tinguin dret a prendre-la, però també nosaltres el tenim de manifestar que no tenim por i no s'anem a callar, anem a continuar en les nostres reivindicacions i fent tot el que puguem. Sí, jo volia dir també que nosaltres per fer tota aquesta feina que vos hem estat contant, doncs clar, el que fem és fer-ho per comissions, repartir-se la feina d'alguna manera, perquè si no seria impossible, i és la millor manera de funcionar. I últimament, crec que estem prou contentes perquè estem funcionant prou, i a més estem acudint a moltes coses, no parem, és la nostra vida, i ho fem des del voluntariat, gratuït. Des del voluntariat, i dediquem el nostre temps, i jo vull fer un reconeixement a totes les dones que han passat per el col·lectiu, a totes, perquè totes han aportat el seu granet d'arena i totes han aportat el seu granet d'arena, estic segura.
perquè totes han passat per l'aprenentatge i que el que ha fet és empoderar-nos, perquè empoderar-nos significa adquirir recursos per millorar la nostra vida, no significa una altra cosa, no volem el poder per tindre a uns altres somesos, no. L'apoderament és adquirir recursos per a millorar la nostra vida, per saber quins són els nostres drets i reivindicar-los. I en això llavors estem. Com va dir Maria José, continuarem i espero que no parem i que esto servisca també perquè la gent ens conega un poc millor i que ens fa falta, que som dones normals en els nostres problemes quotidians com qualsevol dona, que també a nivell personal també tenim que lluitar i també tenim, millor que lluitar m'agrada millor treballar-nos totes aquestes coses, perquè si tu no canvies el món no canvia. Entonces la primera que tens que canviar tu com a persona, la teva família, reivindicar també la teva família, el teu home, els teus fills, n'hi ha que fer això, llavors, n'hi ha que fer-la. Hem d'estar ahí, seguir treballant per millorar les nostres vides i les vides de tota la ciutadania de Montcada i de tot arreu. Nosaltres estem així, en la comarca, el País Valencià, el que podem. Tampoc és que volem abarcar... Fem el que podem, dins del nostre temps. Cada una procurem tindre clar el temps que li podem dedicar, perquè, claro, si no ens aniria la vida en ello i la vida també és important. Entonces és el nostre esforç, el nostre granet d'arena. Per això torno a dir que vull donar les gràcies a totes les dones que han estat en el col·lectiu i que han aportat aquest granet d'arena i que s'han emportat els recursos que així s'han fet. A veure, sí que al principi, i com he dit abans, un poc recolzades per serveis socials estaven. Entonces l'espai que teníem, el primer local nostre, ja n'hem parlat, va ser dalt del mercat municipal. No sé com dir-li, perquè quan ja tenim dos mercats antics... Multiusos. L'espai multiusos. De la pescateria. Allí teníem el nostre local, i allí va ser on vam fer els nostres primers tallers. No els viatges no podíem estar perquè feia una calor insoportable i a voltes anàvem a algun col·legi que demanàvem permís per anar en el tren com estar, les ames de casa ens deixaven també el seu lloc, l'Oltra també hem fet algun taller, en fi, quan no podíem fer-lo perquè no se podia suportar el calor. Després vam demanar per favor que si ens podien donar un altre lloc. L'altre lloc que ens donaren, així, estem des del 2005, que estem així, dalt del llar de jubilats i jubilades. Pues ara, a veure, el local ens agrada i tot, però ara tenim un problema perquè tenim una social, diversitat funcional i necessitem, són unes escales i, clar, ja no pot pujar. I necessitem que ho habiliten o que ens donen un altre lloc, que ja ho hem parlat en l'Ajuntament, un altre lloc, sí que ens donen algun, però que ens donen tampoc ens acaba de convèncer i en això estem ara. Quan passi l'estiu tornarem a reprendre aquest tema i anirem una altra volta a parlar en les polítiques que estan ara i reivindicarem una altra volta perquè no podem estar Vos agrada el lloc, però, clar, tenim aquest problema. Avui, per exemple, estem fent l'entrevista, estem fent-la així. Així va, és perquè la temporada... L'altre és insoportable. Al principi. Sí, no varia, la veritat. L'estiu és que fa una calor, fa moltíssima calor. Una altra cosa que també reivindiquem és tindre la casa de la dona, de les dones. Fa falta, i això també fa falta, i allí tindrem un espai on pot estar la tècnica d'igualtat, on pot haver una psicòloga, on pot haver una advocada per quan les dones necessiten tindre aquests recursos. I aquesta casa de dona a mi podria estar habilitada perquè les associacions de dones poguem estar allí i així estaríem més a prop. A través del Consell de les Dones estan representades les associacions de dones, però si estem més a prop, i concretament en les ames de casa, se diuen superbé, i, en fi, estaria molt bé tindre la casa de la dona perquè
en molts ajuntaments o en molts pobles està la Casa de la Dona i crec que és fonamental per a poder... Tenim contacte en associacions de Xirivella, que està a la Casa de la Dona, i en la Victòria Sau, en el... Però ahí és que se va fer en els primers pressupostos participatius, en l'any 2000 poc, i poquet, i aconseguiren que deixaren, que demanaren la població quin projecte era el que volien que es donaren diners. I mira per on va guanyar el de la Casa de la Dona. I allí n'hi ha 3 associacions diferents de dones, no són totes feministes. Claro, està Victòria Sau, Espacio Violeta, Espai Violeta i Espai Dones. i Dones en Acció. I Dones en Acció, n'hi ha 4. Són 4. I ahí n'hi ha una psicòloga, i ahí n'hi ha un espai també per a fer com una espècie de sala d'actes, se fan coses, nosaltres hem fet tallers en elles han vingut així. Elles estan també molt relacionades amb associacions de veïns, que això és una tasca també a treballar per a un poc tindre més contactes i ampliar, que sempre tots volem ampliar els participants. Este tema és difícil perquè el feminisme no és molt popular i no és un tema que siga fàcilment atraigui al personal, però no és el problema no és això, el problema és que quan més juntes estiguem també s'optimitzen els serveis, perquè és una cosa bé per a totes, i estem ahí reivindicant-lo, jo crec que també des del principi, des de sempre. En les ames de casa no, però evidentment, perdona que te talle, lo dels grups estos que hi ha d'educació catòlica i totes estes, és que tenen en compte que en aquella època les dones només podien reunir-se per a fer alguna cosa de llavor. Llavors que era l'excusa per a lliurar-se dels homes i poder parlar. Realment és així. De fet, nosaltres hem vist una transformació en el que ha sigut els encontres de la Federació de l'Horta Nord, perquè en principi juntaven i el que més acudien eren d'ames de casa, entre cometes, i elles que duien tots els llavors que feien, i està fenomenal, però clar, el segon any diguem, està bé, però és que interessaria que parlàrem i que fèrem altres coses diferents. Ai, però això és que és el que fem nosaltres, sí, està fenomenal, sí, està molt bé que ho feu, si voleu dur-ho, dugueu, però no té que ser el centre com es feia, però clar, lògicament treballaven en un repris de lo que sempre havia sigut i de fet no teníem una altra opció. I de fet, inclús ara, algunes, i tu d'on vas, i tu per què vas, i això què és? N'hi ha algunes companyes que els homes es qüestionen. Això que diem, hi ha que posicionar-se personalment per a posicionar a tots. Els canvis no són fàcils, no són agradables, però les dones, jo crec que un dels recursos més importants que han trobat, i de fet psicològicament és molt curatiu, la conversa. El poder comunicar, el poder dir, ai, doncs no me passa ni a soles, ai, que bé, saps com que te sentisses ja més persona, perquè mentre no parles amb ningú o no parles amb ninguna, o veus que tu per el carrer, i més en el poble que és una cosa més reduïda, i ja només el vestir, i ja només el parlar, o a lo millor jo vaig tenir una situació molt curiosa que va ser les primeres vegades que la mare m'enviava a comprar, i jo més contenta, i anava a comprar al mercat, i arriba al mercat a comprar i me tocava a mi, i arriba un home i la dona que anava darrere de mi diu, no, que passa l'home, i jo dic, perdó, jo tengo mi turno, tu a callar, me callí, i me n'ania a casa i dic, mare, no vull tornar a soles, perquè mira què m'ha passat, diu, ai, és que esto és així. Diu, ¿cómo que es así? Ya es como si yo donara cuenta que no, era normal. Jo era al revés. I ma mare me digué, tranquil·la filla, jo aniré. Jo era al revés, jo tenia 4 anys quan apliqués a Montcà, 4 anys i mig apliqué a Montcà. I jo vivia on està ara l'Oltra, era l'antic trinquet de la pilota, i nosaltres vivíem en el carrer d'on està ara l'església Sant Miquel, i jo tenia 4 anys, i doncs 5 anys o 5 anys i mig, jo me n'abaixava de casa, me n'anava al forn del carrer Colona, al forn de Sant Miquel, me colava per darrere de totes les dones, me ficava darrere de la peso i li demanava a Maria el pa. Agarrava el pa i me n'anava. I després a ma mare li pegava la bronca, tu què, envies a la xiqueta, se cola davant de totes?
està mal, és un bon recurso. Pues que sempre ha hagut aquesta cosa de reverència a l'home i així s'ha tingut, perquè és l'horta i l'horta ha sigut aixina, que les dones anaven a treballar a l'horta, tornaven a casa i ell se refrescava i ells feien el dinar, estaven els xiquets. Fins sempre han tingut aquesta doble vessant del treball. Claro, i la discriminació cultural, per cert, que és el que diem del sistema, perquè jo aleshores no puc parlar perquè no hi era, no sé, d'aquestes reunions amb altres grups, però el que sí que sé és que l'activisme actual que promou el col·lectiu obri la possibilitat a que acudisca a la presentació, la població mixta, a la presentació de llibres, per exemple, o a certes activitats. I la concentració mixta, vull dir que no s'explicita que siga per associació, per associacions de dones. El taller de lectura també és mixt. En aquest moment ja s'ha obert el col·lectiu a altres possibilitats que venen donades també per demandes de grups. Per exemple, s'està fent una col·laboració d'una pràctica de ioga, que el professor és varó, per a altres dones i homes, si vingueren, cedint el local de manera interna, donat que som sense... Meditació oriental, no? Meditació, jo he escrit meditació. Meditació oriental, El local estem compartint el local amb unes exigències com que siguin membres del col·lectiu, evidentment, perquè si no el local no es podria compartir. O alguns altres tallers, com per exemple un que ha tingut molt d'èxit i que ha estat enguany, el de la clown, parlant de la vessant de salut, ja que no era mixta, perquè era la vessant de salut de la biologia de les dones, diguem-ne. I en aquest sentit va ser molt atractiu perquè eren dones de moltes associacions d'ací de Montcada i de fora també, perquè van fer publicitat. Vull dir que és una militància activa que dona cobertura a d'altres. Sí. Una altra, quan van fer el llibre de Susana Xisbert, la fiscal de violació de la fiscal a presentar el llibre. Y el delegado del gobierno estaba presente, claro. Sí, el señor Fulgencio. Sí. Es que Fulgencio, antes de ser el delegado del gobierno, siempre había estado y está muy cerca del colectivo, porque sí que se cree lo de la igualdad. Entonces, independientemente del grupo político, donde esté y todo, ella siempre ha participado. Entonces apareció porque lo invitamos en el Facebook, como a todos nuestros amigos. Pero apareció porque ella es la fiscal, es la vocal de los fiscales de Valencia, y aparte escribe, es una persona muy, muy importante. Porque luego hicimos también el de las mujeres palestinas, sí, también fue la presentación, que hay también para reivindicar y visibilitzar la situación de las mujeres. I l'últim que han fet ha sigut el de les 4 escriptores, el de Rosana Pastor, el de Cristina Escrivà, ha guardat tota la Carmen Alfaro. Exacte, entonces fem activitats per a tota la població. Jo, ara parlant del delegat de govern, o sigui, és que la seva dona ha format part del nostre col·lectiu, Maribel. Que ara és consellera. Ara ella és consellera d'Educació. Ara és consellera d'Educació i Cultura. Però ha format part del nostre col·lectiu. I també enguany, portem des que s'ha fet la Fira de la Salut, el col·lectiu va estar participant en totes les edicions de la Fira de Salut. Cada any n'hi ha un tema diferent i enguany ens toca l'abolició de la prostitució. El tema de la Fira serà la prostitució. L'any passat era sobre la Montcada no... Les violències libre de violencia masclista. L'altre any era de las mujeres científicas, Hazte Científica, hicimos un fotocall, esto se está de moda, gradúate como, y entonces ficarem un exemple de dones
científiques valencianes per a que les coneguen i després animar-les a les xiques a que se graduen, perquè la cosa no està només en estudiar, sinó després en continuar. Ja saben que n'hi ha molta dificultat per a exercir, ja parlem de techo de cristal, suelo pegajoso, el accés als puestos de poder, per això hem de treballar. La igualtat no està aconseguida, la igualtat real, ni tan siquiera legal. I que ens ha vingut a donar-nos un taller Mabel Burín, que és la Mabel Techo de Burín Cristal, també, la autora del llibre Mabel Burín, d'Argentina. Clara Coria, Marta Vargas, Evangelina García Prince, que ha sido feminista de Venezuela, ministra. Neus de Bon, Alda Facio, que es de la ONU, de ONU Mujeres, entonces, y Marcela Lagarde, por supuesto, que es uno de nuestros referentes, ¿no? En la Unió Musical també han col·laborat, en coses de la poesia i música, també han fet algun espectacle, també hi ha fotografies i tot això d'ahir. En l'Ateneu Cultural fèrem l'únic taller mixte en Elena Simón, Salut Feminista, i fèrem uno pa xiques, uno pa xics i un altre mixte. Bo, t'ho dic directament. Les xiques, algunes jovenetes de la teua edat, se negaren a vindre perquè no venien els xics. Ostres! I tinguem d'explicar que este taller previ era per a nosaltres. Després ells tindrien un altre soles, que ja buscarem al cosí, a l'home, a l'altre, perquè no venien molts, però allà estiguen els homes en Helena. I és salut feminista, i se trataven totes les vessants de la salut feminista, sexual, mental, física, como ahí se hablaba mucho. Y ese es el único taller que han fet mixte. Així n'ha de dir personal del carrer, després farem ells també un altre, Ana Helena, a l'Ateneu Cultural, i donarem ahir el del llenguatge, que és superimportant, perquè per molt vegades que ho diguem encara tenim que dir-ho més, i el tren de la llibertat també estiguem en ells. Ara tenim per a les festes, tenim una conferència xerrada a les 7 de la vesprada en el seu xiringuito del tema de la prostitució i la trata. Anem a intercanviar, a veure què pensen. Sí, el debate es lo importante. Charla, debate, especificamos charla, debate. Això, ens digueren, voleu fer alguna cosa? Pues claro. A veure, és de baix, és un dia que de vespre, de nit, no, que és que tenim concert, pues vale, molt bé, quedem i ja tenim el dia, ja està preparat el tema, vull dir que no se limitem només a nosaltres, sinó només a dir si no eres mujer, no, és que no és això el que nosaltres treballem, però bueno, és igual, a poc continuem i serem millor conegudes gràcies a vosaltres. L'any que ve fem 25, que t'ha dit Vicky, vos convidarem a l'acte i a tot el que fem. Un curs d'autodefensa. Ah, sí, autodefensa feminista. L'Ajuntament de Montcada ha convocat un des de l'àrea d'igualtat. Sí. I va ser una proposta del col·lectiu LGTBI, la veritat. Sí. I ahí se nota que està Maria també dinamitzant i fent, és que és una cosa increïble. Ella és molt facilitadora, molt col·laboradora, molt bé. Además es que entiende su trabajo en qué consiste y claro, es que lo vive muy bien. Y ella está siempre a disposición intentando trabajar en lo que ella cree realmente. Y muy bien, muy bien. Encantados. Sí, verdad. Ojalá y se mantenga. El tema es que ojalá y se quede como técnica. Ella creo que acaba este año. Acaba este año. Sí, ya, por eso. Pero esperem que n'hi hagi subvenció i que continuï. Pues cuando intentamos explicarles que tenía que ser una técnica especializada en igualdad, no cualquiera, como todo lo demás, pues eso no lo hemos conseguido. Quan diem que no se portava endavant el pla d'igualtat, els polítics que estaven entonces ens diuen que sí, estaven fent coses. El 8 de març i el 26 de novembre fent alguna activitat, però qui porta això endavant? A la voluntat de les persones, per exemple, que estan en serveis socials i que se creuen un poquet algo. Això no és a la voluntat. Això és que té que estar ahí firme, no és a la voluntat si puguem fer-ho o no. El mateix que en les escoles, a la voluntat dels mestres
No, no la voluntat. No, per això des de fa 3 anys també li estava comentant a Laura la figura de la gent d'igualtat en l'escola, ¿no? Sí. No, la gent, no, de la coordinació. La coordinadora d'igualtat, però tots els que encara té centres poques tampoc. funcions, té una gran funció, però té poca dotació d'hores. Jo que he estat a l'escola, doncs, en fi, no sé. I aleshores 2 hores no són hores com per a aquesta gran dedicació que a més és transversal, perquè ha d'acudir a totes les assignatures i en tots els departaments si és un institut. I la veritat és que tot això és la revolució. Vull dir, és que no atendre a les demandes d'igualtat en aquests moments és no saber en quin moment històric estem i fer una regressió teòrica al voltant d'aquest tema, que és també no estar centrats ni centrades en la situació que patim i que és tan greu, com ha dit Amparo, per a homes o per a dones. Clar, nosaltres ho fem des de la nostra vessant de dones perquè estem formades en això, de manera voluntària, però formades, i que sabem de la gran transcendència del que és tindre una digna vida o una vida empobrida i que sempre pateixen aquelles capes socials més vulnerables, i en aquest sentit les dones som vulnerables perquè el sistema patriarcal és el que predomina, està muntat així i s'ha de desmuntar, i perquè en aquests moments, com estan dient les meves companyes, doncs les referents de dones les estem traguent com podem, però si no s'instauren en els currícula, si no estan en els plans, i això ha de ser mitjançant el que són normatives, legislació. I clar, el pla coeducatiu a València té 2 anys, però sabem que no s'han implementat mesures econòmiques per poder desenvolupar-lo. Se va fer una gran presentació política, però això és una declaració d'intencions, però no s'ha fet. Però esperem que ara el president en funcions, què esperem? Ha sigut el segon eix que ha tractat, vull dir, és que ha estat així, la formació permanent, feminisme, que ho ha dit per ser, i tampoc vull dir que històricament no se podem evadir d'aquest tema, que millora el món, que millora el món de tothom. El que és clar que ara estem organitzades, revisem les coses que n'hi ha, se comentem entre totes i crec que per això tenim més força i més visibilitat. I el que no volem és estar de moda. No volem estar de moda. El que volem és que se visibilitze el treball que fem. Queremos estar como los demás, caramba, es que I que siguem referents, perquè les xiquetes i els xiquets en el conservatori, si no escolten música composada per dones, no tenen referents. Sí, no, donem les gràcies. A mi m'apareix perquè ens dona la possibilitat de que el poble, tota la ciutadania de Montcà, conega qui som. I que ho tinga per la història qui és el col·lectiu i què és el que volem i el que representem i per què lluitem. Perquè el que ha dit María José és que som maltratats. Clar, és que aquesta és la imatge que tenen, però jo sí que volguera dir una frase de Clara Campoamor. Nosotras somos las semillas, otras vendrán.